Com esteu? Avui amb una guitarra elèctrica. Esta és la guitarra que gasté per a Ramonet. I molts estareu dient, ostres, a mi m'agradaria tocar tan bé la guitarra. Pues heu pensat molt bé i feu molt bé. Què teniu que fer per a tocar una guitarra? Primer tindreu una guitarra. Aleshores, teniu que tindre moltes ganes d'aprendre música. Hi ha molts llocs on aprendre música. Podeu anar al conservatori del vostre poble, podeu buscar acadèmies, podeu mirar en internet, que n'hi ha molts tutorials de com aprendre a tocar la guitarra. Al principi costa un poquet, però una vegada ho tens és molt fàcil. I ja està, la guitarra té 6 cordes i se gasten estos 4 dits i està mà per a tocar la guitarra. Com fem nosaltres en els concerts, sinó que si teniu interès de tocar la guitarra, demaneu-li una als pares i a tirar-li. Vinga, així vos deixo, vaig a provar.